Que la primera escena del vídeo fos això. S'està a punt de tirar el sex symbol de Súria pròxim alumne del curs. Espero que el coneixeu tots. Bueno, viu a Súria, Manresa, Sant Vicenç, va, tira-te! Ui, ui! Guaiteu los nipos! Oh, quins nipos! Facis fotos, cabrón. Fotos no, vídeos. Ah, igual estàs gravant. Estic gravant la foto. Enric, disfrutes per això! No vols dir Enric! ¡Dos años! Sí, 2 anyets! Ah! Ui! Sí, para el meu... Merci, merci. Ja wiem, Ja està, ja ha apagat els focs, ja pots quedar. Vamos, venga. Haria posar-te a pagar. Ara sí, no? Jo vull un tall, per Bésame.